Jo sóc Rosa Almirall, sóc doctora en ginecologia i obstetrícia per militància feminista, no?, en els anys 80. I a més sóc sexòloga i sóc en aquest moment la directora de serveis de ginecologia d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut. És un servei de promoció de la salut de les persones trans dintre de la sanitat pública, òbviament, i que dona atenció en aquest moment a totes les persones amb identitats no normatives que s'apropen de Catalunya. Un servei que bàsicament el que el defineix és que valida a la persona en la situació que estigui, és a dir, no hi ha cap prova diagnòstica ni cap prova psicològica, psiquiàtrica, que pugui definir qui és una persona, més que el que és el propi, la pròpia vivència de la persona i com es defineix, no? La iniciativa, molt inicialment, era simplement crear una consulta respectuosa cap a persona amb cossos diversos i que no se sentissin ni discriminades ni rebutjades, diguem, és a dir, una consulta amable per poder fer el que jo faig com a ginecòloga, però aplicat a persones tant amb cossos diversos com fins i tot amb orientacions sexuals no normatives, no? És veritat que jo no pretenia ni donar tractaments hormonals ni fer acompanyaments mèdics més enllà de lo que era l'atenció a la salut sexual i reproductiva, però bueno, van entrar en un cuc a dintre de dir algo has de fer, com pues, en l'època dels anys 70, pues, la lluita per l'avortament o altres coses, no? I a partir d'aquí, doncs, molt de mica en mica, cada 3 mesos, jo diria que des que hem obert Trànsit, que fa 5 anys, cada 3 mesos m'he de parar un moment i algú em pregunta i em demana alguna cosa, dic, bueno, jo això ho puc fer com a professional, ho he de fer com a professional, però fins i tot il·legalitats, no? A l'entorn, el que diran, doncs, fa que moltes persones, doncs, es paralitzin i no siguin capaços de donar aquest pas, no? Llavors, bueno, tot aquest esperit, primer, de dir, a veure, el que sents és el que sents i seràs tu qui decidiràs quan vols començar i si vols començar, perquè no tothom tampoc té que començar un camí d'hormones o no. Hi haurà qui s'ho agafarà amb molta calma, hi haurà qui ho necessitarà així de seguida i a dosis màximes. I a més, amb tot aquest camí també hem anat aprenent que no són processos lineals, o sigui, que no és... Vull arribar fins aquí i a més necessito passar per aquí, sinó que bueno, en aquesta identitat la persona va construint o va explorant necessitats o possibilitats al llarg del seu propi camí. O sigui que no és rar que una persona a la primera visita et digui que es vol operar i potser l'any i mig de camí digui, pues mira, jo ara no ho necessito, ja em sento còmode com estic, o viceversa, no? Jo vaig vindre farà un any i algo així, com a persona usuària del servei, no? A demanar una mica d'assessorament, per tema de pues, què fer una miqueta amb tot el tema de la identitat, una miqueta d'assessorament hormonal, una miqueta a veure, bueno, com qualsevol persona que ve, no? Una mica a que li donin informació i a veure quin camí triar, no? I de fet, la primera visita, a part del tema hormonal, a nivell mèdic és molt senzill, no? I realment, com estic vivint la pròpia experiència i tinc la informació, perquè vaig rebre la informació després, quan ja he estat aquí, m'han anat formant una miqueta en el que és la part hormonal, jo crec que el que més se necessita és empatia. I clar, jo com a persona trans tinc, no, aquesta primera, o sigui, la meva vivència, i segurament puc empatitzar molt més amb les persones trans perquè tenim una vivència molt similar, no? I també ens en vam anar donant compte, o sigui, el fet que Trànsit fos un servei tremendament obert a escoltar va permetre que vinguessin persones explicant identitats que inclús dintre de lo trans no són binàries, no? Moltes persones cada vegada més, no? En què tampoc se situen en aquest binarisme ni tan sols dins de lo que és lo trans. Pues les necessitats d'aquestes persones també plantejaven reptes mèdics diferents, perquè tots els protocols clínics pues, et donen les pautes de la màxima feminització, de la màxima masculinització, i a vegades hem fet receptes molt a mida, no?, en funció de la necessitat d'una persona. Les identitats trans serien unes identitats, bueno, un ventall d'identitats tremendíssims, no?,
en el que cada persona es posiciona en un lloc molt, molt concret. I, per tant, hauríem de treure'ns del cap, no?, aquestes definicions de canvi de sexe, no? A vegades quan en els medis es parla, no?, canvi de sexe o canvi de gènere, dius, no és això ser trans. Ser trans és, d'alguna manera, sí que tenir una identitat diversa a la que et van assignar al néixer, però aquesta identitat cada persona la sent amb una intensitat diferent, amb unes necessitats diferents, no?, i que no representa sempre anar d'A a B. Les identitats no binàries al llarg de la història de les persones trans ha estat invisibilitzada. De fet, els protocols més antics, no?, o les unitats on es feia l'atenció abans o es segueix fent ara, moltes vegades no tenen en compte la realitat d'aquestes persones i queden excluïdes. Quan tractem a dones trans, la pauta mèdica de tractament és bàsicament donar unes medicacions que baixen la testosterona i una altra medicació que serien les hormones femenines, que són les que produeixen els canvis. A veure, per una banda, la testosterona és molt potent, no?, i per això l'hem de baixar, no?, perquè si no les hormones femenines soles serien poc capaces de neutralitzar el funcionament del testicle i, per tant, la producció de testosterona. I això significa que les dones trans prenen bastanta medicació. Si es fan una vaginoplàstia, per exemple, doncs moltes vegades tampoc volen anar a un ginecòleg que no té idea de què és això d'una vaginoplàstia, prefereixen vindre aquí perquè saben que n'hi haurà més tacte a l'hora de preguntar, a l'hora dels coneixements també, no?, sobre tal. Llavors, qualsevol persona al final que vulgui o a fer una revisió ginecològica es troba molt més a gust, ja sigui una dona trans, una persona no binària, un home trans, qualsevol de les possibilitats. Els homes trans ho tenen molt millor, no?, perquè, clar, totes les seves modificacions corporals, si les volen fer, les fan prenent testosterona. Per una banda, a nivell de modificacions corporals és molt més efectiu, molt més efectiu, o sigui, perquè els 4 mesos ja comença a canviar la veu, perquè els 4 mesos ja comença a aparèixer una mica el pèl, no?, i augmenta la musculació, no?, per tant es marquen més els músculs, també augmenta una miqueta el que seria la densitat òssia, per tant l'estructura també augmenta. És a dir, que la testosterona és un molt bon producte, no?, també tardaríem 2 anys i mig en aconseguir la màxima les modificacions corporals masculines que permetés una mica la seva genètica, però s'invisibilitzen molt ràpidament, no?, de tal manera que, bueno, que probablement jo ara ficaria aquí 10 mascles i segur que ningú trobaria qui és el mascle cis o el mascle o l'home trans, no? La primera incomoditat que et pots trobar o discriminació o un tracte no adequat és quan tu vas al CAP, presentes la teva targeta i no corresponen les dades amb la teva identitat, no? Això ja de per si ja genera que segurament n'hi hagi un tracte no adequat perquè la gent no concep el que és la realitat trans, no? Però moltes vegades també passa que segons la teva imatge corporal, no?, si tu vas a depèn quins serveis, per exemple, pensem en un noi trans que està amb hormones, no?, i ja porta un temps i va a un ginecòleg, doncs segurament la primera cara de la persona que estigui allà serà com, què fas aquí, no? I tens que llavors donar explicacions de la teva vida i sobretot al final tens que donar explicacions del que tens allà baix, no? Perquè al final és una miqueta per què estàs aquí, si, i tens que dir perquè tinc aquests genitals i em toquen aquí, no? La mirada, no?, que es té sobre la diversitat està implícita en el propi servei i llavors, clar, quan tu demanes hora per ginecologia no et diran res, sinó que molt bé. I la ment oberta, no?, dels professionals que treballen, concretament de la Rosa, que és la ginecòloga, i pues, clar, ja té un bagatge, no?, ja té un tracte que no serà discriminatori cap a tu. I llavors això ens fa sentir molt, bueno, almenys si, quan jo he vingut aquí, pues, em fa sentir molt segur, i penso que la majoria de nois trans o persones no binàries que venen a una revisió ginecològica es poden sentir molt, molt còmodes perquè no n'hi haurà
un judici, no? No uns prejudicis abans, sinó que pots anar amb tota seguretat, tranquil·litat, de que et tractaran bé, no et discriminaran, no faran preguntes que no té res a veure amb la revisió o amb el que tu vas, no? Llavors penso que això és molt important i saps que et pots sentir tranquil de que estaràs a gust, et respectaran com a persona i això és molt important. El camí dels processos de transició no sempre són fàcils, però a vegades són fascinants, no? En el sentit de que, clar, després de 5 anys d'acompanyar persones i veure persones que en la primera visita pues és que hi ha l'expressió corporal a l'entrar, a l'assentar-se, és d'una por cap a dintre, d'un no saber què dir-te, perquè jo la primera pregunta que faig sempre és què necessites, no? O què em vols explicar? És que no sé ni per on començar, no? I veure persones que han estat aquí 1 hora i mitja i amb molts de dubtes i amb moltes pors i pensant que la seva família no els hi donarà suport i pensant que igual perden la feina i tal, no? I veure que com amb el curs de tot aquest camí, no? Es van empoderant, no? I van sortint moltes vegades molt acompanyats per altres persones que estan més avançades en el camí i que els hi diuen tu pots, no? Com a l'any, bueno, són activistes, bueno, defensors de la seva identitat trans per sobre de qualsevol identitat, supersegurs en si mateixos, amb una autoestima important. Per exemple, en el cas dels pares és tremendo, no? Perquè a vegades veurem pares de nens de 4 o 5 anys amb tots els seus dubtes sobre si la identitat, si serà bo per a aquesta personeta, potser socialitzar-lo ja amb la seva identitat sentida, si no es pot frenar això, si hi ha alguna manera de modificar-ho, plorant alguns, dient que no ho podran acceptar mai, que no els hi poden robar la seva nena o el seu nen, no? I veure'ls a l'any següent a la manifestació del Pride amb la seva personeta i ja expressant-se en la seva identitat sentida i dient, he conegut les persones més meravelloses de la meva vida, no?